patat al gra, tia. Tia, no. Sí, sí, sí. Tia, sí, et dic que si t'has fet les teves marxes. Que, ah, no, et quedarà sí, simpàtica. Si no poses crema de sol... Tia, mira el Jordi com estic. És que també t'anava a dir això, entre això i això, tio, és fatal, eh? A tu què li passa, això? O sigui, els llavis, com els tens? No. Vale, espera, espera. Vaig a buscar... Anem a buscar el cacau aquell. Vale. Ja, que sí que m'ho utilitzat. Sí, que també dius, bueno... Vale, o sigui, vale, espera, espera. Espera, anem a tornar el cacau. Has de fer alguna cosa? No, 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 crec que no. Va, ara, que no hi ha ningú. Vols dir? Sí, sí, que ho he mirat, no he mirat, no hi ha ningú. No, no, massa clar, que aquí hi ha molta gent, eh? Va, que fa dies que no... Ja, ja, no, fa uns quants ja, però... Vols dir que la podem aguantar ja fins... Sí, ja? Que sí, que sí. Sí? Sí, sí, ara, ara. Es de felicidad. Lo que es muy feliz. En el capítulo se pueden saber.